Benvinguts novament a una entrevista del Cugatenc. Avui ens hem desplaçat fins a Bellaterra, perquè després de la celebració d'una consulta sobre si Bellaterra havia d'esdevenir un municipi o no, doncs volíem parlar amb el seu president, amb el Ramon Andreu, a qui li agraïm, òbviament, que ens pugui atendre. Molt bones. Gràcies. Per començar, simplement per detall, de que la vida política funciona a partir dels partits polítics, dir que formes part de gent per Bellaterra. Gent per Bellaterra, i per tant, vull dir, per tindre el marc, perquè per exemple en Sant Cugat tenim un altre MD i els que actualment tenen la presidència són de Convergència i Unió, que no és un partit municipalista, per entendre'ns, sí que tenen gent d'allà, òbviament, però... En fi, parlem de Bellaterra, parlem d'aquesta consulta que va obtenir una participació del 54%, sí, amb un resultat d'un sí a que Bellaterra esdevingui un municipi d'un 95% dels vots, un no el 4% i altres un 1%. Sí. Per tant, majoria clara a favor de que Bellaterra esdevingui municipi. Quina valoració fas d'aquesta participació? Un 54% és més de la meitat, però tampoc és espectacular, diguem. Les consultes sempre tenen menys participació que les eleccions, però en aquest cas aquesta consulta ha tingut una participació equiparable a les d'unes eleccions municipals i és la segona consulta que s'ha fet a Catalunya amb més participació. O sigui, s'han fet 3 consultes, la de Diagonal, que va tenir un 10%, la del Lluçanès, que va tenir un 55%, i del Moianès, que va tenir un 52%. Per tant, Bellaterra està amb un 54%, a prop de les que més n'ha tingut, no? Hem de pensar que a les eleccions municipals també hi ha participacions del 50 i escaig%. Sí. Per tant, és totalment rellevant i és molt correcte. Per tant, aquest 95% d'una participació del 54% és suficient com per demanar que Bellaterra esdevingui un municipi. Si no, qui no posaries? O sigui, que hi hagués un 51 ja seria suficient, perquè s'imposaria sobre l'altre 49. Però ens dona el cas que és un 94, que és una de les coses que posa de manifest que perquè pràcticament tothom estigui d'acord en que Bellaterra ha de ser un municipi han d'haver-hi raons de pes. Quines són aquestes raons perquè Bellaterra, que actualment és com a MD, depenent de Cerdanyola, quines són les raons perquè Bellaterra passi de ser una MD a un municipi? Quins avantatges, bàsicament, obtindria? Les raons i els avantatges són coses diferents. Les raons, n'hi ha una claríssima, la distància que té amb el municipi de Cerdanyola, que és una distància molt gran, però no només física, sinó també de comunitat. O sigui, una comunitat de veïns ha de decidir els seus temes. Doncs en el cas de Bellaterra i Cerdanyola són dues comunitats totalment separades i es dona la situació en què les decisions de la comunitat de Bellaterra les estan prenent persones d'una altra comunitat que no tenen cap interrelació amb aquesta. Per tant, les decisions de Bellaterra es prenen en base a les necessitats d'una comunitat que no té res a veure amb Bellaterra. Aquest és el gran què. El punt clau. És a dir, no té sentit que, per exemple, a Sant Cugat el governi Barcelona. Per què? Perquè està totalment desconnectat. La majoria de gent de Sant Cugat no va, sinó que fa vida a Sant Cugat. Seria una cosa com similar. La situació que té Bellaterra és que hi ha una desconnexió total amb Cerdanyola. Hi ha un estudi que ens ho remarca. Estem molt més comunicats precisament amb Sant Cugat que no pas amb Cerdanyola. I això la gent que viu per aquí, els santcugatens, ho sabeu. Coneixeu gent de Bellaterra, però de Cerdanyola hi ha molt poca relació perquè hi ha l'autònoma entremig, hi ha l'autopista, no hi ha el tren que ens connecti, i això que fa que la comunitat de Bellaterra estigui totalment deslligada de la comunitat de Cerdanyola i a la inversa. Llavors, dues comunitats molt separades necessiten decidir les seves coses cada un. Aquest és el punt clau. En una entrevista que vam fer a l'alcalde de Cerdanyola, ell deia que preferia que Bellaterra continuara sent una MD a dins de Cerdanyola. És a dir, no tenen exactament la mateixa visió, entenc. No, la visió en tenim la mateixa, els interessos són diferents. Qualsevol ajuntament que tingués Bellaterra dintre del seu terme municipal no voldria que marxés. Això és lògic. O sigui, ningú vol que si té un poble com a Bellaterra dintre del seu terme municipal, doncs que se'n vagi. No, perquè és un poble que està bé i perquè
d'entrada tots els municipis volen seguir mantenint el seu territori. Ara, que pensi diferent no vol dir que no puguem arribar a un punt de trobada. Que està bé, es refereixes a un nivell econòmic en quant al cost econòmic que pot tindre per a Cerdanyola que Bellaterra deixi de formar-ne part? Bellaterra és un 5% de la població. El pressupost de Cerdanyola i el de Bellaterra és un 5% també. O sigui, pràcticament els temes econòmics, que es poden fer molta demagògia, no té pràcticament una influència. Pensa que el pressupost de l'Ajuntament de Cerdanyola és 64 milions d'euros i el de Bellaterra és de 3. No té un pes, perquè Bellaterra marxi no hi haurà cap catàstrofe a nivell del municipi. Cerdanyola és un municipi que està relativament ben sanejat i que aguantarà, evidentment, la seva economia segueix sent absolutament la mateixa, no té cap transcendència. I quins són els interessos, llavors, perquè vosaltres digueu que és necessari, que és recomanable fer que Bellaterra sigui un municipi i en canvi Cerdanyola no tingui aquesta visió? El més important és poder decidir el dia a dia que tens en el poble. Per exemple, poder decidir si volem gastar més diners o menys en el servei de neteja diària, per exemple. Vols dir, no, o volem que es netegi una mica menys però volem fer una altra cosa. Aquestes decisions no les podem prendre actualment. Actualment, com que és una MD i té molt poques competències, aquestes no les podem prendre. Tema, per exemple, urbanístic, no podem prendre les nostres decisions urbanístiques de què volem fer amb els centres, si volem remodelar una zona. Això ens ho depèn de que ens ho faci Cerdanyola, i això, com que és una societat diferent, ens planteja problemes. Bàsicament és la decisió. Decidir aquelles coses del dia municipal, què volem fer amb el clavegueram, què volem fer amb la neteja viària, amb la recollida d'escombraries, què volem fer amb cultura i esports, això ja ho portem perquè som MD, però moltes altres coses, amb la policia, què volem fer amb la seguretat, això actualment no hi tenim decisió i la volem tenir. I Cerdanyola prefereix mantindre-la, és aquests els interessos que deies que eren diferents entre... Cerdanyola el que no pot estar content és que se li separi una part. Aquí el que ha passat és que, aviam, si Bellaterra arribés fins a la AP7 i l'Autònoma no existís, la integració entre Bellaterra i Cerdanyola seria molt més gran. Es va prendre una decisió que és expropiar una sèrie de terrenys enormes de Bellaterra just en l'enllaç que té amb el poble de Cerdanyola. Aquesta decisió es va prendre. Un cop l'has feta, doncs això ja passa. I què passa? Que el terme municipal de Cerdanyola, que és molt llarg, doncs està la ciutat, està l'autopista i l'Autònoma, i a l'extrem està Bellaterra. Això no ho canviarem, però es va decidir. Doncs afrontar les conseqüències que té això, que les societats es van dividint i no hi ha hagut polítiques de cohesió social, no han existit, doncs porta que al final tinguis dues societats molt separades i que tinguis problemes per poder gestionar les dues coses. Malgrat això, qui més aposta ha fet perquè Bellaterra esdevingui un municipi ha sigut tu i el teu partit, no la resta de candidats a l'MD. Nosaltres ho vam posar sobre la taula. Això em refereix. Un cop l'hem posat sobre la taula, hi ha un consens absolut, passades les eleccions, de que això s'ha de fer. O sigui, Convergència i Unió i Esquerra Republicana són dos partits dels tradicionals que també estan dintre del govern del ple de l'AMD de Bellaterra. I aproven per unanimitat tant fer la consulta com el demanar que Bellaterra sigui un municipi i defensen davant dels seus partits la postura de que Bellaterra sigui un municipi i s'independentitzi de Cerdanyola. Però com és que fins que no ho poseu vosaltres a la taula no hi havia aquest debat a nivell polític? Això és difícil d'explicar. Què ens està passant? Que com que les societats són separades i diferents, hi ha una desconeixença molt gran, hi ha una desconnexió molt gran. Segurament, si tu vens de Sant Cugat, coneixes algú de Bellaterra, però segurament, si vinguessis de Cerdanyola, no en coneixeries pràcticament a ningú. I quan tu no coneixes a ningú, les coses es viuen diferent. Què passa? Que des d'un partit de Cerdanyola proposar una segregació de Bellaterra
li fa perdre vots a Cerdanyola. Aquí els guanyaria, però és que aquí són 3.000 habitants, 2.000 votants. En canvi, a Cerdanyola de votants són 40.000 que van a les eleccions. Per tant, no ho pot fer. Per què? Precisament per aquesta separació que hem dit al començament. No pot proposar que Bellaterra, perquè els electors de Cerdanyola no ho entendrien. Un cop passades les eleccions, els representants que estan aquí coneixen la realitat i sí que poden apostar per això i dir, anem a treballar-ho perquè això és necessari, perquè precisament perdem les eleccions aquí per això. O sigui, aquí hi ha un partit que és Gent per Bellaterra, que porta 3 eleccions amb majoria absoluta, que és un partit que neix de res i l'únic estandarte fort que té és que som d'aquí. Per tant, això ja està dient que hi ha una dificultat a l'hora de gestionar els temes municipals aquí, precisament perquè Cerdanyola queda molt lluny. Un cop ha passat aquesta consulta, està clar que la majoria de gent de Bellaterra vol que esdevingui un municipi. Quins són els tràmits següents perquè finalment Bellaterra acabi sent un municipi? Hi ha 2 formes d'aconseguir que una població esdevingui un municipi. Una seria la legal o l'administrativa. La llei et reconeix que si compleixes una sèrie de paràmetres tu pots demanar ser municipi i la Generalitat ho mira i si es compleix acaba sent un municipi. Aquesta via es va fer el 1992 i es va desestimar per part de la Generalitat. Per què? Perquè no complíem la població, el número de població. Actualment complim la població però no complim la distància. Hi ha una altra mesura que diu que ha d'haver-hi una distància de 3 quilòmetres als municipis veïns. Per exemple, amb Sant Cugat no ho complim. Cerdanyola sí, Sabadell sí, però amb Sant Cugat no. Com que no ens correspon per llei, anem a buscar una altra via. L'altra via és que el Parlament de Catalunya faci una llei específica perquè Bellaterra sigui un municipi. Per què? Perquè la considera una excepció. Tot i que no compleix la llei, el Parlament valora, que és el que fa les lleis, que en aquest cas hi ha altres factors que fan que sí, que aquest se li pugui donar. Això ja s'ha fet amb el municipi de la Canonja, que era un MD que va passar a ser un municipi, i amb el municipi de Medinyà. I nosaltres el que estem demanant ara és que el Parlament de Catalunya valori el que es pugui fer la llei perquè Bellaterra sigui un municipi. I això és una petició que es fa directament des de l'AMD del Parlament? No. El Parlament entra allò que proposa un grup parlamentari. Per tant, l'AMD el que fa és donar a conèixer aquesta petició a tots els partits. Exactament, o sigui, és el tràmit propi d'una llei. Del debat. Per tant, a tots els partits, a Junts pel Sí, a Catalunya sí que es pot, els hi fa arribar aquesta petició i els hi demana que ho portin, ho presentin perquè sigui debatut en el Parlament. Quan algú ho presenta, aleshores es fa el debat i si s'aprova, aleshores el Parlament insta la Generalitat a fer aquest municipi. I ja s'han tingut les converses amb aquells grups polítics? Estem en fase. Esteu en fase. Això ho volíem fer just després, però hi havia la campanya electoral, ho hem retrasat i durant el mes que ve tenim previst convocar un manifest de suport, però clar, el Parlament també cada vegada es va allargant més, i amb això que està sortint últimament es va allargant, però bé, nosaltres el que no farem és dilatar-ho molt. Teniu algun input de que la cosa anirà endavant? No voldria parlar per boca d'altres. Sí que les converses amb tots els grups parlamentaris són correctes. Alguns grups directament ens han dit que ells no ho comparteixen, alguns grups directament ens han dit que ho comparteixen i que ho portaran al Parlament, i altres grups estan dient què diuen els altres o espera que ho tenim que valorar una mica millor. Però sí que t'he de dir que aquestes converses van ser abans del resultat de la nostra consulta i que després del resultat de la nostra consulta està més favorable. Es pot fer un símil en el cas de Bellaterra, Cerdanyola i el que estem vivint a nivell de Catalunya? Es pot fer, però és diferent, però es pot fer. Hi ha coses que són igual. Quines són les coses similars i quines són les diferències? Pots, per exemple, buscar un símil que sigui divertit, els papers de Salamanca. Per exemple,
L'entitat municipal es posa en marxa fa 5 anys i mig, quasi 6. Quan es posa en marxa hi ha una competència que és la mobilitat. La mobilitat, doncs abans aquí era un barri de Cerdanyola, doncs la mobilitat ara ja la comença a fer l'entitat municipal. Al cap d'un parell d'anys ja li comuniquem a l'Ajuntament de Cerdanyola que passem a portar els guals, la quota dels guals, el que es cobra, ja ho cobrarem directament nosaltres i que ja no tindran que seguir fent l'Ajuntament de Cerdanyola perquè s'ha desplegat aquesta competència. Molt bé. Quan fem això, evidentment, demanem que ens enviïn els arxius dels expedients dels guals de tots els veïns de Bellaterra. I ens diuen que no. Que si volem que els anem a consultar a l'arxiu de Cerdanyola, però que no sortirien de l'arxiu de Cerdanyola els expedients que ara ja es gestionaran des d'aquí. Total, es va solucionar enviant un funcionari que va fer fotocòpia de tots els d'això i aquí tenim fotocòpia. Però no deixa de ser una situació en la que dius, per què? Doncs perquè sí. Igual que amb els arxius de Salamanca es van quedar allà i no es volia que sortís. Per què? Doncs perquè sí, perquè no en feien res tampoc, doncs aquí ens ha passat més o menys igual. Alguns paral·lelismes hi ha. Però majoritàriament és molt diferent entendre la separació d'un municipi que d'un territori com és Catalunya, entenc. Home, són coses diferents. Molt diferents. Però sí que hi ha una consulta que està feta amb la llei de consultes aprovada al Parlament, que ens ha donat un resultat del 94% de la gent que està dient que sí, que vol que Bellaterra se separi de Cerdanyola i que sigui un municipi. Això vol dir moltes coses. Què passa a Bellaterra? Home, que com que ens gestiona una altra comunitat, per exemple, tenim problemes amb alguns serveis. Te'n poso un exemple, per exemple, les escombraries. Tenim un problema amb la recollida d'escombraries. Bellaterra necessita més despesa en tema de recollida d'escombraries, però des de Cerdanyola no es farà. Per què? Perquè no, perquè la política seva és diferent. Això és un d'aquests punts on xoquem. Xoquem amb aquest és un... Però per què? Per tot el que t'he explicat abans. De que les decisions no es poden prendre des d'aquí, s'han de prendre amb criteris de Cerdanyola i a vegades els criteris de Cerdanyola no s'adapten aquí. Justament poder controlar els efectes econòmics d'una forma autònoma és un dels punts forts, diguem-ne, perquè esdevinga Bellaterra un municipi. És viable aquest municipi? Perquè heu fet un model econòmic, de viabilitat econòmica, en el que tècnicament sí, però a més queda en l'aire una cosa que és el valor cadastral, que havia de variar. Com quedaria una Bellaterra a nivell econòmic al moment que esdevé municipi? Bellaterra és totalment viable econòmicament, i és més, no provocarà més despesa i pot reduir la càrrega d'impostos que hi ha actualment. La càrrega d'impostos actualment que hi ha a tota Cerdanyola és molt alta, perquè els valors cadastrals es van fixar a l'any 2006, l'any que tothom estava en gran bombolla immobiliària. Aquell any es van valorar les cases i les vivendes de Cerdanyola, és a dir, quin és el valor cadastral en funció d'aquell valor que tenien aquell any. Tothom sap que aquell valor ara està pràcticament a la meitat. Però Bellaterra i Cerdanyola segueixen pagant l'IBI en funció al valor de l'any 2006. Per tant, és quasi el doble. Això què fa? Dona uns ingressos més grans. Però l'estudi, que no és ben bé un estudi, sinó que és pràcticament una realitat, perquè partim de les dades reals. L'estudi d'habilitat econòmica de l'AMD no és una projecció de, si fos això, hauríem de pensar que... No. Parteix de les dades reals de recaptació a Bellaterra que ens facilita l'Ajuntament de Cerdanyola. Parteix de les dades reals de pressupostos demanats a empreses reals perquè ens facin els serveis que hauríem d'assumir. I d'aquest pressupost, d'aquesta entrada d'ingressos i despeses, doncs és totalment viable, no genera més, no faltarien diners per poder-ho fer, i en el cas que hi hagués una davallada dels ingressos per l'actualització dels valors cadastrals, que passarien a ser la meitat i l'IBI passaria a ser la meitat, Bellaterra seguiria sent viable, que aquesta valoració cadastral ja s'ha demanat al Ministeri que es faci. Per tant, és previsible que aquest any que ve o el següent, com a molt tard, es faci. Per tant, ja s'ha fet amb aquesta rebaixa que tindrà que arribar algun dia, i tot i això segueix sent viable, i el que també estem treballant és perquè no generi més despesa, no s'hagin de contractar més funcionaris, sinó que es comparteixin els de Cerdanyola, que no s'hagi de
de fer algun servei d'una forma més cara, sinó que es pugui mancomunar amb Cerdanyola. Tot això és una de les coses que estem totalment oberts. El que volem és poder decidir. Quin paper jugaria la universitat? Justament diguis que està com una espècie de frontera, no? Com quedaria la Universitat Autònoma, que es quedaria absolutament en terra de ningú? Quedaria en terra de Cerdanyola. De Cerdanyola. O sigui, la Universitat Autònoma està dintre del municipi de Cerdanyola. La Universitat Autònoma, quan es fa l'entitat municipal de Bellaterra, se li pregunta, vol estar englobada a Bellaterra o vol estar a Cerdanyola? I respon, vull ser autònom. Per tant, vol ser el mateix. Per tant, es queda dintre de Cerdanyola. Tot i que l'estatus que té la Universitat Autònoma és pràcticament el d'un micromunicipi, perquè també té algunes competències que les fa la pròpia autònoma. Per tant, seguirà igual com estava. És a dir, que Bellaterra ja no tindrà ni ja no té cap efecte sobre la presa de decisions a la Universitat Autònoma quan esdevingui un municipi. No la tinc, Bellaterra no la tinc. I el model econòmic de Bellaterra com quedarà? Perquè coneixem, de moment, és una zona pràcticament residencial, majoritàriament, amb uns pocs llocs on sí que hi ha uns comerços prop de l'estació, per exemple. Aquest model econòmic és el que continuarà vigent o plantejareu poder introduir més comerç, més... no sé, l'aposta? Això no s'ha plantejat. No s'ha plantejat. O sigui, d'entrada el que s'està plantejant és que l'entitat municipal, que té molt poques competències, les agafi totes i passi a ser un ajuntament. I a partir d'ahir comença a decidir? A partir d'ahir, el que sí que passarà i que actualment no passa és que si Bellaterra vol fer un centre de comerç més gran, el podrà decidir. En canvi, actualment, si Cerdanyola ens ho decideix, ens ho pot posar. Aquesta és la gran diferència. Si Cerdanyola fa un pla urbanístic i posa un centre més gran al centre del poble i recalifica una zona, Bellaterra poca cosa té a dir. No ha hagut consens fins ara en casos com aquest, en una modificació urbanística? Les modificacions urbanístiques, la competència la té l'Ajuntament, nosaltres no la tenim. Ja, però no s'ha preguntat. Ara, sí, home, es pregunta, no s'ha preguntat mai. No s'ha preguntat mai. No s'ha fet cap reunió de l'Ajuntament. Escolta, pensem fer això, què penseu? No s'ha preguntat. Quan algun veí, l'únic que s'ha fet, quan algun veí ha plantejat una modificació, l'Ajuntament de Cerdanyola ha dit, ves primer aviam si l'AMD estan d'acord o no amb el que tu m'estàs plantejant. Això sí que ha passat. Però un planejament urbanístic que s'hagi de fer, que vingui l'Ajuntament a proposar aviam si estan d'acord amb el que estan fent, no ha passat mai. I amb les ciutats que no són Cerdanyola, sinó que són altres, per exemple Sant Cugat, quina relació podria tindre aquest municipi que ara no té? La mateixa que té, o sigui, a nivell de Sant Cugat, que Bellaterra passi a ser un municipi, home, jo crec que ens ajudarà a poder-nos apropar possiblement més. Possiblement estarem més a prop de Sant Cugat si som municipi que si seguim depenent de Cerdanyola. Això és una de les coses que ens podria passar, perquè de fet Bellaterra i Sant Cugat tenen molta més comunicació que no pas la resta de municipis. Per tant, podrien fer coses conjuntes, moltes coses. Però això ja serà decisió després, actualment no la tenim la decisió. O sigui, que ara per ara, pel que hem parlat i acabarem ja també l'entrevista, és un tema de decisió que ja s'ha votat en una consulta i per tant intentar que això es transmeta al Parlament, que arribi al Parlament, es debata i que Bellaterra pugui esdevenir un municipi. Estem en aquest punt i segons com avancen aquestes negociacions al Parlament, si finalment aconseguim constituir el Parlament, que està costant, sabrem si Bellaterra és municipi o no. És aquest el tràmit. Perfecte, és el resum. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta entrevista. A vosaltres.